Per mi haurien d'haver sigut abans de les municipals, però si són ara, doncs ben acceptades són, sembla que ens porten cap a la independència. Em sembla que és una data que està bé perquè per lo menys ha arribat, el que sí que és... Si hagués estat poder una miqueta millor que hagués estat abans, per no refredar-ho tant com podeu han refredat. S'ha retrasat massa, crec que és una decisió que s'hagués hagut de prendre abans i crec que ve massa tard i amb masses discussions entre els partits. Jo crec que han retrasat una mica massa les eleccions del setembre, jo les hagués fet abans, però bueno, l'important és que puguem decidir, això és el més important. Jo crec que s'haurien d'haver fet abans de les municipals. No? La situació del país jo crec que requeria unes eleccions ara i no d'aquí a 8 o 9 mesos. Bé, inicialment haguéssim volgut que fos aviat, però al punt que s'havia arribat després d'aquestes setmanes de converses, tampoc veig massa greu que s'hagi endarrerit fins al setembre. Sí, jo crec que conjuntament. Si és, farem 4 eleccions en l'any i estarem tot l'any rebem publicitat i rebem campanya. Jo crec que era més interessant ajuntar-les i ja estava tot fet abans. No, jo crec que està bé, perquè crec que hi ha d'haver debat públic i que necessitem una mica de temps perquè es plantegin qüestions com es solucionaran i crec que està bé que estigui al setembre. Segons les enquestes, si se presentaven conjuntament existia el risc de que no guanyessin, llavors potser aquest moviment és el més intel·ligent. S'hagués hagut d'haver un acord abans i a més crec que el tema de la llista conjunta era una cosa necessària totalment. Penso que si és una cosa per al país tenia que ser una cosa conjunta, no una cosa individual. Però bueno, aquí n'hi ha interessos polítics i els partits que primen l'interès del país, penso. Jo penso que respon a la realitat social, més que res. Vull dir que hi hauria d'haver una política social més ferma, més no tan capficats tant amb el tema aquest unit temàtic de la independència i amb llistes separades millor. Vull dir, la vessant social és molt, molt important en aquests moments. D'aquesta manera hi ha una fragmentació de l'opinió dels que som independentistes i crec que s'està trencant una miqueta la intenció dels que ens vam manifestar i els que vam voler votar per la independència. Està bé que hagin fet llistes separades, conjunta hagués estat bé perquè hagués demostrat molta més fortalesa dels partits polítics que estan a favor de la independència, haguessin durat molta més empenta i la gent que poder estar una miqueta indecisa hagués tingut moltes més ganes de votar. Quan es veuen aquestes rivalitats entre partits polítics, poder enfableix una miqueta tot el projecte, però de tota manera està molt bé que tinguin una data, tot i que sigui el 27 de setembre, i que la gent hi vagi a votar, que és molt important. Bueno, això és una decisió que han de prendre els partits. Ara, jo crec que la pluralitat del país s'ha de millor amb un plantejament de llistes separades que no de llistes úniques, que una mica...